Doncs com porteu el confinament? Buah, són uns dies complicats, però jo trobo que ho portem prou bé, Vull dir, ja, al final, després de tants dies, ja t'acostumes. Sí, hem agafat la dinàmica aquesta mira, t'aixeques, estàs a casa, et quedes a casa, te'n vas a dormir a casa, saps? Vull dir, no... Trobem a faltar molt el tema de potser pues, anar, i el que et comentava abans, de baixar potser un dia a Castelló, anar a veure els amics de Castelló, anar un dia a Manresa a veure els amics de Manresa, però bueno, estem en contacte sempre amb algun xat o amb alguna videotrucada. Doncs com se pot, com tots. Bé, he vist que vau tocar també a Daylight i què us va portar a dir vull llançar un nou projecte? Buah, és que Daylight era un projecte molt, però que molt guai. L'únic problema que tenim, doncs, és que teníem moltes ganes de fer alguna cosa en català. Vull dir, ens sentíem ens sentim supercòmodes composant en català i teníem un parell de temes que estaven per allà guardats que no havíem tret i vam dir, escolta, això és perfecte per un nou projecte, saps? I ens vam anar motivant i al final, mira tu, pam, nou projecte. Saps què passa? Que moltes vegades quan portes molt de temps fent la mateixa cosa, doncs al final no tens aquella motivació i en Mar de Triomf ens va passar que va sortir la idea, vam agafar, vam registrar l'Instagram, vam començar a composar, vam començar a fer demos, vam entrar a l'estudi al cap d'un parell de setmanes, és a dir, que hi havia una motivació molt forta que hem aprofitat una mica per donar embranzida a tot plegat. Així que aquí estem. I clar, i per què vau decidir que fora en català? Uah, és que ens sentim ultra còmodes, vull dir, sí. Saps què passa? Sempre havíem cantat en anglès i el fet de poder expressar-te amb la teva llengua igual connectes una miqueta millor amb el públic d'aquí, vull dir, no has amb el públic estranger connectant molt bé, però sempre trobes a faltar això de dir, escolta, fem alguna cosa aquí per casa, saps? I de fet, fer lletres en català és més senzill i jo crec que pots transmetre molt més i expressar-te molt millor i que la gent també t'entengui molt millor. Moltes vegades una lletra en anglès doncs sí, pues, té una sonoritat que és diferent, que potser sona... No, en català, realment jo crec que el missatge arriba molt més. I creieu que l'escena catalana és diferent a les altres? És a dir, vosaltres heu tocat a Japó, a la Xina, a Rússia... És diferent? Buah, és que sí, és molt diferent. Jo crec que tenim molta sort. És única. És a dir, si compares l'escena dels països catalans amb altres indrets del món, és una escena molt única, on hi ha, molta qualitat musical, dos, hi ha molt de públic, i tres, hi ha molts concerts. És a dir, que és una cosa que no tothom té. És a dir, aquesta cultura d'anar a concerts, d'anar a les festes majors, de que hi hagi molts grups que vinguin a tocar, grups, nosaltres estem coneixent ara l'escena més que mai, i, ostres, hi ha gent boníssima. Hi ha gent molt bona, i això és una cosa que jo crec que altres escenes haurien d'envejar. Vull dir, tu, per exemple, te'n vas a tocar al Japó, sí que té una escena bestial, Aquest és el top. És el top, perquè és que ja estan molt bojos, tothom... hi ha molts músics que tots són extremament bons i hi ha moltíssima gent que va a concerts, vull dir, és una escena molt rica. Però, per exemple, el que passa amb el rock, per exemple, aquí dintre d'Espanya, no és el que passa amb l'escena del rock català, que sí que es mou molta més gent. I dins d'aquesta escena catalana on hi ha tants grups, què aporteu vosaltres de valor diferenciador, anem a dir? Quina és la vostra essència? Nosaltres, que hem vingut... Mira, el nostre objectiu de tot plegat nosaltres el que volíem era fer concerts, perquè feia molt temps que no estàvem tocant i vam dir, oita, que escolta, a Mar de Triomf hem de tocar més que mai. És a dir, clar, perquè tu pensa que quan puja a un escenari al final és una mica la nostra droga, és aquella energia que et dona... Bueno, és una cosa que amb ningun altre tipus d'activitat tampoc no ho reps. I ostres, nosaltres donem molta energia sobre l'escenari. És una cosa que ja hem demostrat a molts llocs, però volem demostrar-ho també dintre de Catalunya i dels països catalans. Crec que sonem diferent a altres grups, no? Vulguis o no, fem rock en català. Sí, i a veure, i el que passa, dius, què anem a portar, saps? Vull dir, a veure, nosaltres fem la nostra música i estic segur que hi ha molta gent amb qui enganxarà i que podrà vindre a disfrutar amb nosaltres als concerts. Clar, és que, per exemple, teniu cançons que la melodia és prou similar a grups com, per exemple, Buos. I, clar, és el que us deia abans, quina seria un poc la vostra diferència, o dir, val, nosaltres fem aquesta música, però en algunes melodies sonem
no vaig dir igual, Ostres, però és que això moltes vegades ho diuen, no? Diuen, ostres, mira, és que com que hi ha pitos en el teu grup, ja sones com xarango. I realment jo li dic a la gent, escolta, però escolta xarango, escolta un àlbum i escolta l'àlbum d'Arc de Triomf. I el mateix passa amb molts grups, és a dir, clar, dius buos, però clar, hi ha altres 80 referents que sonen com buos de fora i tampoc no s'assemblen, és a dir, que realment jo crec que tenim un tret distintiu i Nascuts per molestar és un àlbum supervariat, que és un àlbum que realment pots trobar des de cançons ska, cançons pop, cançons punk, cançons rock, és a dir, pots trobar una superàmplia varietat de cançons i jo crec que nosaltres amb aquest àlbum hem aconseguit un àlbum molt rodó en aquest sentit de que quan la gent escolti Arc de Triomf podrà reconèixer Arc de Triomf pel que som. I quin és el missatge principal que voleu llançar amb Nascuts per molestar? Nascuts per molestar, nosaltres el que diem, ¿vale? És molt bona pregunta. Aquest és l'àlbum. Saps què passa? Vivim en una època una miqueta de molts cops d'indiferència, molts cops equidistància, i és una cosa que nosaltres odiem una miqueta. O sigui, a mi no m'agrada la gent que sempre està al mig sense acabar de deixar-se posicionar. Posicionem-nos. Jo crec que cal tindre una opinió formada sobre tot. Ja parlem políticament, sobre la teva vida, sobre el que sigui, i tu al final has de prendre les decisions. No, és que a mi tot m'és igual. O sigui, mentre no... Aquí tot... Jo no m'hi fico. No, aquí això nosaltres no hi creiem i per això volem ficar de títol d'àlbum és Nascuts per molestar, perquè al final el que creiem és que tu has de tindre una opinió forta formada i saber que queixant-te i queixant-te bé, o sigui, queixant-te per les coses que valen la pena, doncs al final pots aconseguir uns quants canvis a la societat o a la teva vida que són útils. Bé, 47.000 visites al videoclip de Per un món i 41.000 a Carrer Marina, entre moltes altres dates. Us esperàveu aquesta acollida? No. Sincerament. No, perquè Arc de Triomf és un grup que vam crear sense cap tipus de pretensió. L'única cosa era treure'ns el mono de tocar. I llavors, tot el que ha vingut després de fer Nascuts per molestar, l'àlbum aquí, doncs ha sigut una mica sorpresa, no? Perquè, ostres, quan estàvem a l'estudi acabant de gravar algunes cançons i tal, mai no ens havíem plantejat que això hauria de sonar a la ràdio, no? Per nosaltres era més un sentiment de, ei, escolta, representem aquesta cançó a sobre un escenari, però el fet que ens hagi agafat la ràdio, que estem sonant, per exemple, als 40 o a Europa, que ens estan recolzant moltíssim. El fet de tindre un equip de gent de la discogràfica ens està fent una feina molt guai. És que no ens imaginàvem, o sigui, tot ha sigut així una miqueta, dius, uah, com és possible? O sigui, com has entrat a aquesta roda? I dius, vale, me'n recordo el dia que publicàvem Per un món, dic, bueno, això, doncs, ja veurem la repercussió que tindrà, però tampoc no ficàvem cap número, no diem, és que l'objectiu és... No. I de sobte veus que et comparteix gent de Doctor Prats, veus que et comparteix gent de Charango, veus que et comparteix gent de Sense Sal, veus que realment la música comença a arribar a altres indrets, que no solament Barcelona, no som de Barcelona, doncs vulguis o no, ha tingut més pet aquí, no? Però gent de Madrid, gent del País Basc, Zaragoza, que dius... Zaragoza? Voltant en català? I aquests són els més... Bueno, és igual. Jo crec que hem superat una mica les expectatives i estem ultra contents. És mega guai, això. Això és que el missatge que preteneu llançar arriba a la gent i agrada. Doncs que guai, doncs vos dic moltes gràcies. Havien de vindre, És que tot això ens ha deixat una miqueta la situació una miqueta a mig peu, saps? Perquè és que tenim concerts que estaven tancats i... Clar, és que havíem de tocar a Osca, per exemple, un dels concerts que més em feia il·lusió. Havíem de tocar a Andorra, que no se sap què passarà, estem allà d'això. Havíem de tocar a València, a Castelló hi havia una cosa que estava a punt de tancar-se, que jo sapigués. És a dir, que hi havia... Ara mateix estem en un punt de dir, vale, Wojtek, què fem? Clar, no, és complex, i per tothom que està dintre del món cultural, com per exemple tu, doncs dius, escolta, clar, és que són moments molt complicats, i més per un projecte nou, saps? Que nosaltres vull dir... Clar, vull dir, vam publicar Per un món el dia 15 de gener, o 15 o 17 de gener. I l'àlbum va sortir el 28 de febrer. Clar, és que per això et dic que és tot molt nou, i que han passat moltes coses, o sigui, no ens imaginàvem que podia anar molt bé, també, però tampoc no ens imaginàvem que podia anar tan malament. En el sentit dels concerts, vull dir, tu veus, hòstia, van sortint concerts, però clar, mai t'imagines que
de que pots arribar a dir, ostres, el 80% s'estan posposant. La pregunta anava per les reproduccions. Mira, escolta, la gent està molt a casa i per això miren els vídeos. De fet, una pregunta meva era si alguna vegada aneu a baixar al País Valencià, però ja m'heu avançat que sí. Però clar, en tota la situació aquesta, no se sap. A veure, podem fer apostes, saps? O sigui, podríem fer... A veure, podem fer aquí una quiniela i anem tachant. Aviam, quan anirem al País Valencià? Anirem el 2021 o el 2022? Anirem per vacances o...? No, vindrà al País Valencià, vindrem seguríssim, perquè hi ha molta gent que li ha agradat molt l'Art de Triomf i que ens segueix a xarxes i que ens escriu. És que a més tenim ganes de conèixer la banda d'allà, saps? Vull dir, per exemple... La Fúmiga. Són aquesta gent l'hòstia. Els de la Fúmiga són l'hòstia. No. Mira, jo no els coneixia. No els coneixia, ens van escriure hòstia, som els putos amos, ens encanta, no sé què, tal... Som tan bona gent. Ens van convidar al seu concert de presentació, que no vam anar, perquè estava massejant. Estava massejant i no vam anar al concert de presentació a Barcelona, però hi ha hagut una relació superguapa, per exemple, amb ells, amb altres molts també. Llavors, una de les excuses podria ser, escolta, anem a fer un concert amb la Fúmiga. La Fúmiga, si esteu mirant això, convideu-nos a tocar amb vosaltres al País Valencià, vull dir, escolta. I vosaltres us vau llençar, permeteu-me l'expressió, amb la minissèrie que vosaltres feu com que éreu venedors de mitjons. Per què vau decidir que fos així? És a dir, és un tret molt curiós que jo crec que hi ha que comentar. Vale, comentem-ho. La sèrie aquesta és una, per als que ho estiguin escoltant i no ho sàpiguen, nosaltres, com vam llançar el projecte de la banda, abans de treure cap cançó ni res, vam dir, escolta, com presentem la banda perquè la gent, per arribar a aquest públic, escolta, que la gent quan ho miri, doncs conegui qui és la banda, per què ens diem així, qui som, vull dir, més o menys el funcionament intern, que també això mola. Llavors vam crear aquesta minissèrie on expliquem justament la creació de la banda, com vam escollir el nom, el management, la discogràfica, vull dir... En plan, conya, O sigui que la gent, sisplau, que ens prenguin en sèrio, perquè el primer capítol ja comença... Ho estàvem rodant i estava dient-li al noi que va fer el guió, un amic que va fer un guió, va dir, fem això. Jo, vale, doncs fem-ho. Però vaig llegir el guió, oi, que ens n'anem. Vaig llegir el guió i vaig dir, però tu t'estàs passant 8 pobles, o sigui, quan la gent vegi això pensaran aquí que no sé què es pensaran. Dient, hòstia, jo del Royalties visc, els primers 30 segons diu això. No, però era la forma de comunicar. Jo i el meu germà ens dediquem a tenir una empresa de roba interior i llavors vam aprofitar i vam dir, escolta, doncs, estic fins aquí, fins als nassos de vendre mitjons. Que és cert. O sigui, que vendre mitjons està guai, però... Clar, vendre mitjons aquí, però fer concerts, vull dir, són coses molt diferents. I continuareu amb aquesta minissèrie? A veure, és que queda una miqueta tot així, tot parat, ¿vale? La sèrie continua, perquè el següent capítol era el concert de presentació de Barcelona. Sí, és que no riguis, perquè 3 dies abans del concert de presentació era quan estàvem fent l'assaig general. I aquell mateix dia ens van dir, que es posposa, ens va trucar la gent de l'Apolo, ens van dir, que és que l'Apolo romandrà tancada almenys durant el pròxim mes. I clar, no, estàvem assajant allà i estàvem dient, bueno, tu què fem? Què fem? Estàvem, mira, havíem fins i tot, estàvem amb la gent de la batucada, tenim una batucada que anava justament a fer una col·laboració amb nosaltres. I estaven, i ens vam dir, tios, però és que us hem convocat tots aquí vosaltres, però és que no podrem tocar. Vull dir, què fem? Doncs acabem l'assaig, tu, i ens ho vam passar superbé. Sí, ens ho vam passar molt, molt, molt guai. I esteu fent esteu composant, esteu fent alguna cosa? Bueno, jo crec que una miqueta, ara que hi ha molt de temps, jo i el meu germà ja veus que som molt actius. Sí, som prou actius. Llavors el que... I no prenc cafè, I no prenc cafè, o sigui, ja si prenguéssim cafè ja seria... El que passa és que hi ha molta gent que diu, aprofita aquest confinament, diu, jo veig moltes stories a Instagram, a les xarxes, molt de Netflix, molt de tal, i al final jo trobo que és un moment molt bonic per aprofitar i fer coses diverses, saps? En el nostre cas és evidentment, escriure cançons, fer música. Sí, no ens havíem plantejat mai això de dir, ostres, no pensàvem ara ficar-nos un altre cop a escriure música, però... Ha sortit natural. Ha sortit natural, estem escrivint bastant, estem escrivint prou,
I l'altra cosa és que estem creant, per exemple, no sé si t'has fixat, estem fent vídeos per Instagram que són molt divertits perquè són fets a casa, són homemade, és a dir, sortim jo i el meu germà un dia al balcó, ens gravem i ho pengem. I és una cosa que no ens havíem plantejat de fer, però que la gent està tenint molt bona rebuda i ho continuarem fent. Sí. O sigui, això serà com... Fins que arribin els capítols, doncs anirem fent cosetes així. Sí, sí. Doncs per la meva banda, les meves preguntes ja estarien. Preguntem nosaltres a tu, no? Va. Què tal el confinament? Doncs mira, així tancada en casa i compaginant la uni amb la revista i un poquet ahí com se pot. Home, és que... Però ara és el que passa, és que tens l'oportunitat de fer una miqueta, doncs, coses extra, que igual doncs, a la universitat doncs, no tindries temps o amb altres projectes, doncs ara pots dedicar més a la revista, saps? I això mola molt. Clar, i per exemple, fer les entrevistes per Skype és una cosa que no ens havíem plantejat en la vida. Que ha sigut ara arribar i dir, val, entrevistes per telèfon, ok, guai, però cara a cara se perd un poc la gràcia. Va, anem a provar Skype. És un poc com dir, i si jo la zona de confort. Va, jo volia preguntar-te, ja que estem de preguntes, digue'm 3 grups del País Valencià que molin molt. I que hauríem d'escoltar ara mateix. Ara mateix. 3 grups. Buah. M'has pillat. Vale, jo... Sí, però és que la meitat, tu compta que la meitat del País Valencià, els forts, anem a dir-ho així, se n'han anat. Entonces, ara tenim l'escena en València un poc coixa. Però, per exemple, els Smoking són increïbles. I són de la terra. També, encara que se n'han anat. També tenim... Ho tinc a la punta de la llengua, però no m'he vist. Smoking... No, la misera. Zo, sabeu qui és? Clar. No. Zo, de fet, nosaltres... Un dia una amiga em va vindre i em va ensenyar, mira, escolta d'això de Zo. I jo dic, què és això de Zo? Fa temps, Diu, hòstia, el baixista d'Obrim Pas. I vam anar... Hòstia, i toquen aquella setmana a Igualada. I vaig dir, doncs saps què, mira, anem. Festa major d'Igualada, anem allà i d'això. Escolta, després de veure Zo... Això fa la primera gira. Quan van sortir amb la primera gira. Jo vaig trinar, jo vaig flipar. I, de fet, han fet un boom molt bèstia, perquè van planar, per exemple, aquí al Sant Jordi Club a Barcelona, que és una bèstia. I després, nosaltres estàvem per allà en el plataforma, saps? I estava el Pancho allà també, saps, de festa. Estava allò... Hòstia, hola, què passa, saps? Els que a nosaltres ens agrada molt de Borriana, un grup que es diu Puc 2. Bueno, no em sona de res, Puc 2, doncs et recomano escoltar Puc 2. És un grup així en castellà que és així punky, que està prou. Ho apuntaré. Mira, se m'acaba d'ocorrir un que són 3 xiques, no, 4, que acaben d'eixir fa poquet, que se diuen Malucs en K, i que estan molt guapes. És així més rotllo hip-hopero, dancehall, així un poc, però estan molt guais. Mola, doncs ens escoltarem aviam què tal. Més que res perquè nosaltres trobem que una escena, és a dir, els grups han d'escoltar també grups de l'escena i ens hem de recolzar una mica entre tots perquè també em deies la diferència entre altres escenes i aquesta, la catalana, que nosaltres, des que hem entrat, hem sigut benvinguts. I, en canvi, amb altres escenes, és a dir, l'escena, per exemple, la més punky, no sé què, hòstia, és el joc que hi ha qui és més punky. En canvi, aquí hi ha un respecte superbèstia entre tothom. Per tot tipus de música. Per tot tipus de música, és a dir, que igual escoltes punk rock, o igual escoltes dancehall o hip-hop o música urbana, o rock en català, i tothom es respecta i tothom va als concerts i tothom ho escolta una mica de tot i no hi ha prejudicis entre un estil de música i un altre. Que això sí que passa en altres escenes. Llavors no les creiem de que això entre els països catalans és molt guai. És únic. I després també Tardor, sabeu qui és? No. És un grup que és així un poc més light, no és tan punk ni rock, però està prou bé. Fa no res han fet la seva gira de presentació del disc, bueno, que ara estaran un poc també malament, i està molt guapo també. El que passa és que no estan ahí a l'escena davant, però... Estic aquí. Sí, això són. Que guai. Veus? I d'aquesta entrevista ens emportem almenys 2 recomanacions que segur que estem guai. Malucs i Tardor.
Que guai. Pues res, doncs, si no tens més preguntes... Vosaltres teniu alguna més? No, bueno, estàvem per anar a la nevera a agafar una cervesa, ja. Muntem aquí un xiringuito, saps? Clar, sí. Ens passem la vesprada, sí. Veus? No, ja et dic, nosaltres molt contents de l'àlbum, Nascuts per molestar. Torno a ensenyar-lo, Torno a ensenyar-lo, aquí, perquè es vegi. Disponible a totes les plataformes, per tota la gent que vulgui escoltar. Comença superguai amb una cançó que ens encanta, que es diu Tornarem, i després continuem per un món, que és el primer single. Que és el primer single, i estic convençut de que tota la gent que ho escolti, que li agradarà. I si no li agrada, doncs que escolta, que entri al YouTube i que ens fiquin un comentari. Escolta, em sembla una merdaca, això. Això em sembla un trunyo. I, sobretot, el més important és no deixar ningú indiferent, i jo crec que amb aquest àlbum no ho farem. Si per veu parat malament. No, doncs moltes gràcies pel vostre temps i molta sort, també. Moltíssimes gràcies. Doncs res, ens veiem. Ens veiem, adeu. Adeu. Ciao.